Hola, bona nit a tothom. Benvinguts a Golfes de Rol, a la 21a sessió de la maledicció d'Estrat. Bona nit. Bona nit. Faré una cosa que ja hem perdut el costum, i ja és un mal hàbit. Presentaré a tothom. Bona nit, Roger, Amadeu, Jordi, Joan i Montse. I aquí comandant aquesta eterna campanya, David Engármarat, i portem molta estona ja aquí. Crec que tots estem esperant que baixi Lady Fiona ja. Per tant, disparo l'intro i comencem. Si no hi ha res de nou, algú vol comentar alguna cosa? Nope, ganes de jugar. Doncs molta sort. Endavant, som-hi. Som-hi, va. M'hauríeu de fer un recordatori, perquè ara estic fora de joc. Quina hora del dia veu anar a casa de la Lady Fiona? Era al matí. Era al matí, d'acord. Ens situem a vista d'ocell sobre ja gairebé l'eterna ciutat de Vallaki. Baixem gairebé en picat sobre la Watchtower House, en la qual al voltant unes boirines s'hi arremolinen, s'hi recargolen com si fossin un merengue pel voltant de les parets. Entrem per una porta oberta cap a un soterrani i veiem a tota la colla pendents d'una llum que baixa de l'escala. Els passos preguen amb la pedra dura i molla, torrenca, de Lady Fiona, que acaba d'anunciar als seus fills que baixa al club de lectura. L'equip comença a veure les seves sabates, les seves faldilles vermelles brodades i una capa vermella, i una capa negra que la cobreix. Està a punt d'arribar al replà, el primer replà d'aquesta escala. Està a punt de veure-us. I si no feu res, així serà. No. Tot teu, Zoc. Voy. El foc estava fent guàrdia, estava emprenyat, molt emprenyat, perquè no entenia la situació. S'havia trobat que li havien dit fes-te amic d'aquell parell d'imbècils i no facis soroll, i resulta que tots els seus s'havien anat a divertir aquí als sòtanos. I a sobre estava fent guàrdia perquè ells estaven cansats i estava, però, de molt mal humor. I de cop i volta, quan veu que surt la Fiona, els mira per dir-los que baixa la vostra amiga i els veu a tots, que ja sabien que estaven com a la defensiva, i de cop i volta, dins de les seves dues neurones, fa un... i ho entén. I amb un riure que se li escapa, puja com una exhalació on hi ha la Fiona i se li planta davant i li diu: era a fer-se amics de mentida, i l'engrapa pel cap i la llença a baix. Però que passa... Tirada de força bruta, sisplau. Farem una tirada enfrontada i Lady Fiona farem que tiri un desavantatge. L'has enganxat amb calces. Per tant,
Espera que força... Aquí. Sí, m'espero. No sé què he tret, perquè no em veig. Un 19. Bé, en principi hauria d'estar bé, això. Molt bé. Un 19 de força. Anem a per la tirada... Faré 2 tirades de destresa de Lady Fiona i ens quedarem la més baixa al ser desavantatge. Ah, no, perdó, ja tiro un desavantatge directe. Sort de la desavantatge. Tu mateix. Sí, doncs això, arriba, l'agafa i la llença baix i després des de dalt al replà on era el foc es veu que s'ha crescut i treu l'espasa i diu Eldon, ja ho he entès! I en principi acaba la seva acció aquí. Molt bé. Sisplau, Joan, tira'm un dau de 6, que serà el mal que es fa Lady Fiona al caure, i li sumarem la teva bonificació, de força. Dau de 6. I un cop arribat aquí, hem fet trampa, ja tenim les iniciatives a punt, amb la qual cosa començarem a funcionar amb iniciativa. Però us dic què passarà. Lady Fiona crida. Inesperadament surt volant davant vostre i cau a terra. Es colpeja. Es frega. I amb una parsimònia que potser algú el sorprendrà, es posa dreta, tota digna, i s'espolsa el vestit. Somriu i us diu: benvinguts a Watchterhouse. Qui té la iniciativa? Jo. L'Erevan. No. Ah, sí, l'Erevan. No, perdoneu. Torna a tenir la iniciativa al Zoc perquè ell ha fet un atac sorpresa amb el qual ara comencem la ronda i en Zoc torna a actuar. Mira, Zoc. Doncs així, en principi, ja que va crescudet i espasa en mà, salta del replà per... Té 2 atacs per mandoblejar l'estimada Fiona. No feu cas dels encanteris que provarà la Helga. Fes-me la tirada, si us plau, Zoc. El primer és el de... Fa tants dies que ja no sé què de tirar ara. El de 20, no? No, l'arma directament. L'arma directament. Flas. Hòstia, un crític! Molt bé. Primer cop, segon cop. Dius que tens 2 atacs, eh? Tinc 2. Aquest no. Explica'ns. Saltant, el primer, i és això de divertimento, que li fot total gardela a la Fiona, que a part de fer-li algun tall, perquè és l'espasa i és forta, del castanyot del impuls llunyo. Amb aquest impuls fa que al segon l'espasa li passi per davant, però no la toqui, perquè m'ha quedat a massa distància de l'ímpetu del primer atac. El primer atac li fot una hòstia tan bèstia que la morra es depeta a terra. De cop, un petit esquitx de sang li surt de la boca i esclata al terra. Es barreja amb aquesta pols d'aquests soterranis i gemega fort. Veieu com en Zoc li acaba de fotre un viatge monumental. Erevan, vas tu? L'Erevan veu que el Zoc li ha fumut un bon cop, però que la veu com bastant intacta. I es veu venir que això no serà... Et corregeixo, la veu bastant cardada. Sí? I tant. Vale, doncs el que intenta fer l'Erevan és agafant el seu pal, l'intentarà agafar per darrere el coll, bloquejant-li amb el pal, amb els seus 2 braços, per immobilitzar-la. Fes-me una tirada de força, si us plau. Insisteixo, Lady Fiona, aquí, amb força, anirà
amb absoluta desavantatge. Se't resisteix, esquiva, es desfà d'aquesta mena de tenalles que intentes fer amb el bastó, però està molt apurada, no somriu ja. Helga. La Helga o sigui, no s'ho pensa gaire i li farà una flama sagrada, així d'atacar-la de ben a prop. Haig de fer una salvació de destresa, entenc, eh? Sí. Val. 8 i si no la meitat. 5. Doncs 8. Amb la qual cosa no la supera. I el que veieu és com ella aixeca la mà, crida "No!". De cop surt aquesta flama blanca que il·lumina tota l'habitació, que queda com una foto velada, absolutament blanca. I quan les pupil·les tornen a lloc, veieu un cos carbonitzat a terra. Ja? Sense cap mena de rastre de vida. Colló. Ja està! Que bé. Sí, acabàvem de començar! Potser hauríem d'haver parlat amb ella, no? Ahora es tarde, ahora es tarde. Reanimeu-la, va. La Helga va allà i la mira de prop a veure si realment ha sigut això tan fàcil, no s'ho acaba de creure. L'acabes de fulminar. El que teniu davant, de fet, encara sents els teixits crepitar i treure fumet. La Helga no s'ho acaba de creure, que està com una mica... No sé, saps allò que no dona de si que això hagi pogut anar tan ràpid i que aquí amb unes simples flamarades d'aquestes ja l'hagi deixat socarrinat. Metarrolejant, ja us dic que el Zoc li ha parit un viatge monumental. Previ, eh? Nois, us acabeu de tornar a quedar sols al soterrani de la Watchterhouse. El Foc, que està animat, busca veure si troba a les sales o d'això si hi ha alguna altra ampolla de vi. M'estàs dient que pujaràs cap a dalt? No, de moment, si per aquí baix n'hi ha alguna, per després pujar cap a dalt. No, de fet aquesta sala és totalment austera. I a la que hi feien el club de lectura i aquestes coses, on han xitxarrat d'allò? Tampoc. Quan en Zoc entra encara veu aquell que és un pentagrama, se'n diu, amb les cadires i els canelobres, i res més. La Helga al mateix costat-se es fixa si porta joies o algun tipus de penjolls. Em fas una tirada de percepció, mentrestant. La resta, què fareu? L'Eldon té ganes d'anar cap a dalt. Jo l'acompanyo, dic, anem a jugar amb els germans, que ara em ve de gust. L'Eregan també té ganes de pujar cap a dalt. Jo, quan els veig tan embalats per anar cap a dalt, els dic, potser estaria bé que si trobem algú parléssim per trobar la germana abans de pelar tot Cristo. Jo me la miro i dic, la germana està a una habitació de dalt. Ens ho han dit els germans. Ja, però l'has vista? No, no hi hem entrat. Hem vist la dels germans, la Helga se'n va anar amb una altra a la seva habitació i una sala on hi havia gats. Jo estic d'acord que potser... Una mala llit de gats. Jo estic d'acord que potser no cal pelar tothom. I a més, no sabem per què la tenen tancada la germana. Potser estaria bé ser prudents. Prudents? Ara que ja ens hem carregat la vella.
Bueno, estic intentant que no ens carreguem més persones. No passa res si ens els carreguem, tampoc no... Va, jo pujo amb sigil cap amunt. A dalt, que haguem vist, hi havia la senyora o senyora, em sembla que ens ha obert la porta, els dos germans, una habitació que teòricament hi havia la germana i una sala Una sala amb gats. que hi guardava vi i uns gats que el defensaven com si fossin tigres. Veient que no estan gaire per la labor del meu comentari, em faig invisible. La situació és la següent. La Helga, rastrejant Lady Fiona, o si més no, lo carbonitzat que queda de la Lady Fiona, no troba res. Ni cap joia. Algun fermall. Poca cosa més. Vale. M'has tret un 11, sí, correcte. L'Emil desapareix, i mentre en Zoc i l'Erevan discuteixen i la Helga acaben de discutir en quin plan entren, veiem l'Eldon que s'esmunya amunt. Escales amunt. I apareix amb un petit guardarrobes. T'entrempusses amb unes sabates i surts en una saleta molt petita. Davant teu hi ha una porta. Perdó, davant teu tens uns armaris, però quan t'hi fixes, Eldon, perquè tu amb això no cal que facis cap tirada, estàs sortint per una porta secreta. Quan t'hi fixes, l'altra banda de la porta és una falsa paret. Doncs surto. Has dit que tinc un armari davant, O sigui, has anat a parar una saleta? Has anat a parar una saleta que està plena de robes i sabates. És com un... Com un armari gran. Sí, exacte. És com si siguessis entre l'armari. I davant teu, a la dreta, tens una altra porta. De fusta. Aquesta sí. Puc fixar-te si la roba que és d'home, dona... Mira, quan t'hi fixes te n'adones que el que hi ha penjat no són robes normals. Són túniques negres. I les sabates que comptes aquí... És fàcil veure que segurament ja no les portaran els seus propietaris. Doncs a poc me'n vaig a obrir la porta que hi ha. Obres la porta grinyola una mica. Surts un distribuïdor, davant teu una porta amb una finestra on veus al darrere de la casa. Un prat mal cuidat amb herbes altes i una porta a l'esquerra i una a la dreta de fusta. Però deixarem un moment aquí l'Eldon perquè hem deixat a darrere l'Emil que s'ha esvaït. Tu, Emil, què fas? Jo, al veure que l'Eldon marxava, el seguiré sense fer soroll. Llavors et compartiré totes les descripcions que et faig i si necessites alguna apreciació me la dius. Zoc, Erevan i Helga. I Helga us ha trobat soles de cop aquí baix. Els petits ja no hi són. Sabem cap on han anat, però estàvem prou distrets com per no fixar-nos-hi. Bueno, la mil no, perquè... Digueu-m'ho Crec que han vosaltres. anat cap a dalt. Som-hi o què? Jo us dic, sí, home, sí, i tant. Hem de pujar. A veure si trobem la filla. Per l'escala on ha baixat aquesta cosa o per l'altra? Per l'altre sortíem a fora, em sembla. No sé, que no la conec. Val, sí que la conec. Val, doncs Per allà hem entrat. Sortim d'aquí, anem cap a la casa. Jo Molt bé. deixo que passin per davant. Jo vull anar última. I deixo passar el foc primer, també. Ja vaig davant i intento ser el màxim de sigilós possible. Perquè encara tinc la veueta de l'Emil. Xxt, ajo. Resta un altre cop. Mentre vosaltres pugeu, Eldon, tu que obres? Dreta o esquerra?
o cap a fora a la casa. O sigui, però entenc que és dreta-esquerra i davant hi ha com un finestral d'unes A davant el que tens finestres. és una porta que dona a l'exterior, amb una petita finestra que el que pots veure és que dona al darrere de la casa. Va. Doncs obriré a la dreta, la porta a la dreta. A poc, amb sigil. I amb tot el que puguis. Fes-me una Sí. tirada de sigil, sisplau. Darrere m'imagino la Mil, que hi va, no? Sí, aniré al darrere. En aquesta porta de la finestra, si veiem, o sigui, mirem endavant i dius que hi ha la part de darrere, hi ha alguna altra casa darrere o si veu alguna altra cosa? No, de fet, si recordeu el mapa de Valaki, aquesta casa comença a estar una mica el que seria l'extraradi, amb la qual a darrere veieu camps i molt lluny la palissada de Valaki. Vale. Bueno, camps, descampats, de fet. Sí. Doncs seguiré darrere de l'Eldon amb l'estoc a la mà. Eldon, com si fossis un espectre, un fantasma, obres la porta i el que es descobreix davant teu és un magatzem. Aquí veus que hi guarden caixes amb robes... Sembla que d'algunes surten robes velles. I també veus barrils. Hi ha un parell de vi. Els altres no tenen cap tipus de marca. De fet, quan t'hi fixes, els noms que hi han marcats als barrils, el coneixes. El mag dels vins. I diu de quina collita és. Drac vermell. Drac vermell. Molt bé. Faig un somriure. I... Quantes n'hi ha? Dues, has dit, eh? De vi n'hi ha dues. I n'hi ha Et alguna complemento més? la descripció. Aquesta habitació té una altra porta. Va cap al sud. Tu has anat cap a la dreta, doncs ara te'n va cap al sud l'altra porta. Cap al sud Mentrestant, seria en direcció a la porta... l'entrada A principal. l'entrada. Per tant, va. Sí? Mentrestant, Doc, Helga i... Qui més pugeu? Ah, sí. I l'Erevan. Arribeu al distribuïdor, veieu la porta oberta a la dreta amb l'Eldon traient el nas en aquella habitació. Tot està en silenci aquí baix. Torneu a estar junts. La Mil per això no la veieu. La Helga, en veure les robes, passa la mà, però diu... Quin drama. Això no sé qui ho porta, però realment no tenen esperit. La casa, Helga, tu que aprecies aquestes coses, és una casa antiga i fins i tot amb reminiscències senyorials. Les parets estan empaperades, però té cert aire decadent, descuidat. Vale. Eldon, tu cobres comitiva, digue'm què faràs. No, jo penso que no cal obrir tantes portes. Faig una ullada ràpida, entenc que el que m'has explicat és el que veig. Per tant, no hi ha res més. Tanco la porta i veig els meus companys a darrere. Els hi faig així. En plan, calma, silenci. I em disposo a obrir a poc l'altra porta, la que quedava a l'esquerra. Fes-me una tirada de sigil, sisplau. Com reacciona la resta davant del consell del En principi, els Guim, ja que ell estava marcant territori, doncs fent bondat, diguem-ne. Sí. Jo espero a veure què obre a la següent porta,
que ens marqui el camí. Sí, Però faig que així és un senyal com que tinc una idea. Eldon, obres la porta i només l'obres un fil, perquè de seguida veus moviment aquí dintre. Pots endevinar més de 2-3 persones. N'hi ha més. I veus uns llits. No obres més per no ser descobert. Puc escoltar alguna cosa? Sí, amb la tirada que has fet i tant. Sents que les veus són femenines. Parlen de tasques domèstiques, de la senyora... Parlen tota l'estona de la senyora. I alguna de les figures que veus sembla que s'estigui canviant. Vale. Els hi faig així el moviment amb els meus companys. Aquí hi ha gent que està parlant i faig, entrem. Fes-me una tirada de percepció. La resta què feu? Perdó, jo miro l'Erevan i li dic, què diu? Jo també m'acosto a l'Erevan i dic, què collons ha volgut dir ara? Què està fent? Ha dit que entrem. Mentre avalues la situació, Eldon... Veig que el foc fa així amb les mans i li dic, així no. Mentre avalues la situació, Eldon, la conclusió a la que pots arribar, penso que és relativament fàcil. Sí, És gent entenc del que són servei. criats. Sí. I el que veus també és que, així com obres i veus els primers llits, que segurament són els seus llits perquè són realment austers, a la dreta veus una altra porta que aniria direcció sud, per tant, direcció a l'entrada de la casa. Però veig que està tancada? Està tancada. Sí, jo estic disposat a entrar, no entrar per anar a matar tot quisquis, sinó entrar en plan... Sí que porto l'estoc a la mà, però vaig entrar a que facin silenci i que s'estiguin quietes. T'arriba una frase, t'arriba una de les frases de la conversa. David, hauries d'afanyar-te, aviat serà hora de dinar i l'hauries de tenir a punt. Sí, ara m'afanyo. És la meva hora de descans. Són femenines les dues? Em sembla que La del David, no. Ai, em sembla que no hi haurà més remei. Sí, entrem. Vinga. Obro la porta. Obres la porta, es giren, es queden parats. Qui és vostè? I els dic, tranquils, calma. Podeu sentar. Perdona, t'he perdut. Dic, tranquils, calma, us podeu assentar? Veus que algú no funciona. I de fet estan tots allò. I és que darrere teu s'aixeca tot un conjunt de cares i cossos que treuen al cap en Zoc, l'Erevan i l'Elga, que et fan gairebé com de quadre del Renaixement. Estan tots... Em poso dur i els dic, que us assenteu, collons! No cal ni que tiris. S'asseuen automàticament tots els llits. És una habitació llarga, hi ha 4 llits, i davant de 4 llits, un cofre per cada un. Aquí dintre hi ha un home i 2 dones. Us estan mirant amb els ulls esbatanats. Bueno, jo entro,
amb l'intenció de que em segueixin i no sé si hi ha alguna porta més oberta o les de darrere, però si hi ha alguna oberta l'he que tancar. No, de fet, és una habitació molt llarga, amb la qual hi ha dos finestres a la dreta que donen al mateix descampat que donava a la porta. La resta és tot com una caixa llarga. La porta tancada et queda a l'esquerra, ben bé al principi de la sala. El foc, mentre l'Eldon fa això, a l'entrar, comença a agafar llençols per lligar els que estan asseguts de tal manera que no es puguin marxar tant si els deixem com si no. Vull dir que és allò de lligar-los i després ja els deixarà preguntar el que vulguin. D'acord. Permeteu-me un moment, que crec que haig d'atendre una cosa. Un segonet. A mi els ha fet invisible de veritat. Sí. A mi els ha fet invisible, sí. Jo interrogaria aquesta penya. Sí, També. Per això els lligava. I que ens expliquin coses, no? Ja està, perdoneu. sí. Comences a agafar els llençols. Aixequen el cul, nerviosos, i veus que es van arraulint com formiguetes espantades als capçals dels llits. Toc, has dit que els lligaves? Sí. Jo mentre el Zoc els miro si hi ha alguns gots o alguna cosa així que pugui contenir líquid. Perdona. T'he perdut. Ai, estava amb el cap a una altra banda. Disculpa. Va. No, dic que la Helga mira a veure si hi ha gots o copes o alguna cosa així aquí a l'habitació. No, com t'explicava, és una habitació molt austera. Ben bé és un dormitori de 4 llits a davant. Tenen 4 cofres petits, segurament individuals de cadascú, i res més. Va. Jo entenc que deuen estar esturats, no? Estan bastant acollonits, parlant clar. Doncs directament els dic: ens hem apoderat de la casa. Identifiqueu-vos qui sou. Fan un... No. Els dic: identifiqueu-vos qui sou. Quina és la vostra tasca aquí? David, sóc el cuiner de Lady Fiona. Mira a les altres noies. Es miren entre elles. Som serventes de Lady Fiona. L'Erevan s'acosta a la que veu més pleuma i li demana: quanta gent hi ha a la casa? Hi ha l'Amàlia. Et senyala la companya. En David. Hi ha la Madeleine. Deu estar a la sala. I a vegades hi ha l'Ernest. Qui són tots aquests? Tots són del servei, menys l'Ernest. L'Ernest és un amic de la senyora. I qui més hi ha? Els senyorets deuen ser a dalt. Com es diu, Ernest? Què més? Mira l'Amàlia. No ho sé. Jo vaig allà amb aquesta i li dic: digue'ns, sisplau, qui més hi ha? Em sembla que t'estàs deixant algú. No, de debò, que li digui l'Amàlia. L'Amàlia fa així volent dir: no merdis a mi. Salta en David. La Hallie que els hi ha dit tothom de la casa. Jo sóc el cuiner. Elles dues i la Madeleine són les serventes d'aquí. Hi ha la Lady Fiona que ara mateix deu estar al club de lectura i els senyorets que són a dalt, descansant. Fa un moment hi havia l'Ernest, però desconec si ha marxat ja.
I té alguna filla, la Lady Fiona? Es sorprenen i es miren. Sí, també és a dalt. Per I què per què no no, ho diu? per què no ens heu dit què hi és? Bé, l'Estela fa molt de temps que no surt de casa. Per què? Li diu l'Amàlia. Lady Fiona no li agrada que parleu de l'Estela. L'edició ara no hi és. Hi ha l'Estela de... lectura. Perdona, no t'he sentit. Dic, tranquil·la, està baix al club de lectura, no cal que patiu. T'ha agafat un llibre molt gros. Es I miren riem. sense saber què... I rieu, i rieu. Ens mirem i riem. Veieu com la Halik i la Amàlia s'ajunten. El David us mira amb us fa una mirada més afuada. Jo dic que volem saber què li passa a la filla. La filla... Continua la Halik. No... Fa temps que no està gaire bé. No pot sortir, no està en condicions. Però què li passa? Volem saber què li passa. Es va tornar boja. Salta en David. Les dones callen i amb el silenci otorguen. Jo Com veig l'heu vista? Què vol dir que es va tornar boja? En David dubta de continuar, mira l'Amàlia i la Halik, no diuen res. Des de que van intentar casar-la amb els fills del burgmestre, diuen que la van maltractar i no va superar el rebuig d'aquell intent de... En fi, des de llavors no ha sortit mai més i sempre ha estat Lady Fiona qui n'ha tingut cura. Com a molt la Amàlia o la Halik o la Madeleine li porten el menjar. No surt mai. I a quina habitació està de dalt? A dalt, pujant les escales. La segona a la dreta. La segona a la dreta. Ja dic, moltes gràcies, David. Es nota que saps moltes coses de la casa. I aquí darrere d'aquesta habitació què hi ha? Aquesta porta d'aquí a l'esquerra, d'aquí al final, on ens portaria? Aquesta du al menjador i a la sala d'estar. Jo els hi dic... Hi ha alguna sala que tingueu prohibit entrar? Bé, hi ha la biblioteca. Fa molt temps que no hi entrem, no s'hi pot entrar. I a l'habitació de Lady Fiona. Aquesta sí que la tenim patada. No hi ha més racó que no s'hi pugui... Algun lloc que hi guardin coses importants. Bé, no hem baixat mai al club de lectura, de fet, però és que aquí ja tenim prou de feina. Però Lady Fiona està bé. Sí, està descansant. Està descansant. Està... Aquest llibre que s'ha agafat és interessant. Es miren entre elles. Ell i els seus amics, evidentment. Jo a tot això els he lligat, David? Sí, i no t'oferiran cap tipus de resistència. Jo els dic, si ara durant una estona esteu ben calladets, després us deixarem anar. Però heu d'aguantar una mica, em sap greu, però heu d'aguantar una mica. A veure, si no us porteu bé i us poseu nerviosos, aquí hi ha el toc que potser... no ho sé. Li agrada menjar criats. Jo els dic, què us sembla si anem aquí al menjador i cridem als nostres col·legues?
Som-hi. Els fem baixar. Jo crec que hem d'anar a fer una visita a la biblioteca i a La l'habitació biblioteca de no la... és molt aconsellable que hi entris el primer, t'ho dic ara. Són gats, no? A mi em sembla que hi ha uns gats que... Molt interessant. Sí, i vaig tirar el cal i va ser divertit. Va, anem, doncs. Però no voleu fer-los venir primer amb els germans? Ah, sí. I se'ls anem a saludar per sorpresa, Helga. Que potser vols parlar íntim amb algun més. Íntima, mare. Aquests pallerosos. No, jo... Els podríem cridar i fer-los baixar. I què? Quan els tinguem aquí, què fem? I quan tinguem aquí dintre, doncs, fem el mateix, de lligar-los i deixar-los aquí. A veure, jo crec Preparar-los una sorpresa. Jo crec que ja ens els trobarem. També. Jo, com crec que no es decideixen, doncs... Sí, la Helga... Jo tiro amunt, a poc. Val, tens Jo em vaig. tan sols dos camins. O tornar enrere, o sortir per la porta del sud que us han dit que dona al menjador, a la sala principal. Sí, em vaig pel sud. Obres la porta, La Helga també, segueix. te n'adones que no has vigilat la porta i la llum d'una llar de foc a la dreta t'il·lumina. Et dona la benvinguda a un petit espai amb butaques que miren aquesta llar de foc preciosa. I més enllà, una taula parada. Una taula gran, amb 8 cadires. I unes finestres que donen al carrer, a l'altra banda. La Helga, bueno, no sé si l'Eudon entrarà molt ràpid o no, però la Helga, tal com entra, va a mirar les finestres i si hi ha cortines o alguna cosa les tancarà. Mentre tanques les cortines, te n'adones que aquesta taula que s'extén per tota la sala i és una taula gran, a sobre hi ha un gran llum d'aranya, de vidre. Veieu que està parada i hi han coberts bruts, desllustrats, plats descantonats. Però, tot i així, tenen aquest aire elegant que us comentava abans, senyorial. Al voltant de la taula hi ha aquestes 8 cadires mogudes. I veieu que els raspallers són rodons i amb talles molt boniques, de banyes de cèrvol. Aquestes finestres que estàs corrent les cortines són arquejades i tenen unes vidrieres de vidre i ferro exquisites i et permeten veure fora al carrer. Des de fora veiem com les cortines es van tancant. No hi ha postades, ni hi ha res així que hi puguin haver-hi coses penjades, no? No. Vale. L'únic que hi ha penjat en aquesta gran sala és aquesta aranya de cristall al sostre. I la taula està parada per 8 persones? No. La taula té restes encara del que deu semblar un brunch, se'n diu, allò que fan abans del dinar. Però no és per 8, és... No. Compteu 4 plats. Jo em miro totes les coses que hi ha a la sala, a veure si hi ha alguna cosa que em crida l'atenció, com a... no sé, objecte màgic, diabòlic o... No, la veritat és que no. És una sala aparentment normal, dintre la normalitat de Barovia, evidentment. La 1000 per això en la tenim. Estic a la sala, no estic gaire per la labor, però feu. D'acord?
Jo em vaig cap a la porta... Entenc que hi ha una porta, no? O hi ha una escala que puja? Perdoneu, no us he dit les sortides. En aquesta sala, a la vostra esquerra, si mireu cap al carrer, hi veureu una porta que fa una petita entradeta. I a la vostra dreta, mirant de cara al carrer, hi ha una porta que torna a entrar a direcció nord, per entendre'ns. Bueno, me'n vaig a la porta que... O sigui, surt al carrer, diguem-ne, la porta? No, de fet la porta és torna a entrar cap a direcció sud, cap amunt. Val, doncs... I la de... A veure, si ens situem cardinalment, la porta de l'est, sí? Sí. Entra cap al centre de la casa. La Vale. porta del nord-oest entra a una altra sala de la banda de l'ala oest d'aquesta casa. Que no sabem què és. Clar, jo aniria cap a la porta del centre de la casa, no de l'oest, tot i que no m'agrada deixar coses endarrere sense saber què hi ha. Però... Dic, el d'on l'obres tu o l'obro jo? Us me'n imagino... vaig cap a la... No, me'n vaig cap a la del centre de la casa, que entenc que és per anar, la que és per anar cap a dalt. Quan l'obres, el que descobreixes són unes escales que pugen cap a la teva esquerra, amunt. De fet, si la Helga i el Zoc treuen el cap, les reconeixeran. Perquè fa una estona aquí i han entrebancat, sembla. I em miro l'Eldo i dic, els germans són a dalt. I la porta doble és la dels gats. Jo, abans que comencin a pujar, els hi faig, un moment. I vaig cap a obrir l'altra porta. La de nord. Sí. Molt bé. L'obres. I el que s'obre davant teu és una mena d'estudi. Una mena de sala d'estar que comparteix llar de foc amb la sala on éreu. On ets encara, més ben dit. Veus que hi ha unes butaques també encarades de cara a la llar de foc. Les parets estan panellades, totes de fusta, i hi ha catifes brodades. És molt acollidora en comparació a l'altra. Sobre la llar de foc hi ha un cap de cérvol. A la dreta hi ha unes altres finestres que donen, ara sí, a uns jardins abandonats, totalment abandonats de la casa. Veus l'exterior, la banda oest de la casa. Ja està, no hi ha res més? Jo em miro l'era davant i dic, vens o no? I com que no veig res més, surto cap a on sou vosaltres. I anem cap allà. Entenc que començareu a pujar les escales? Sí. Va. Farem una cosa. On voleu anar ara? Digueu-me on voleu anar. I jo en principi aniria pels germans. Sí. A les habitacions del teatre. Sí. I per tant aniria ràpid, Va. per tenir un factor sorpresa. I per estar tranquils de que no hi ha Quines ningú intencions més. teniu amb els germans? Trencar-los la cara, però no matar-los perquè em sembla que els hi volen fer preguntes. Molt bé. Doncs farem una cosa. Si us sembla bé, accelerem una mica i li posarem una mica la salsa a la narració. Farem de la següent manera. Farem una fosa negra ara mateix. Sí? I quan tornem,
quan tornem a veure que la nostra pantalla de la ment s'il·lumina, l'escena que veiem és en Zog agafant pel coll a un dels germans. Sentim flors! Li gira la cara. Deixeu-me en pau! Crida. Què voleu? Esteu tots a dintre. Esteu... Sí, perdoneu. Esteu a l'habitació del Nikolai. La primera, que es troba pujant les escales a la dreta. El teniu a sobre el llit, us heu apinyat tots aquí dintre. I després d'un breu forcejament, el Zog et té agafat pel coll, com si fos un lluç. Zog, és teu, això. El Zog, clar, ara sap molt bé la seva feina. És un matón barrio bajero, per tant el té agafat. Mirant-se'l, en aquest cas, a l'Eldon, que sembla que és el més avispat, i li fot el castanyot i li diu: respon el que et demanin. Però està enfocat a l'Eldon, demanin qui demanin. Molt bé, que em mira a mi. I dic: on és la vostra germana? En Cal deu ser a la seva habitació. I què li passa? Què li passa? En Cal? Res, Què li passa? El Zog li fot un castanyot i diu: t'ha dit la germana. L'Estela. L'Estela està a la seva habitació. Què li heu fet a l'Estela? Què li passa? Què li Per què passa? està tancada allà? L'Estela... La mama no ens la deixa veure. Fa molt temps que no es troba bé. Està malalta. Està malalta del cap. Però està viva. Què li heu fet a l'Estela? Que... res. Tallut, no li Veieu hem com fet dels res. pantalons es fa una taca fosca que comença a baixar pels camals. No em mateu! No em mateu! No tornaré a veure! No li direu a la mama! No li direm. Em sembla que el paio no sap res. Em sembla que el paio no sap res. Jo em miro el Zog i li dic: que has dit que hi havia una habitació plena de gats raros? Sí, i ell ha llançat el seu germà abans. Doncs digue-li què significa, què són aquests gats. Bueno, em sembla que ja t'has sentit. Respon. Què hi ha a aquella habitació? A part del vi. És un lloc que està ple de gats. És que són els que fan ús exclusiu de la biblioteca. Què són aquests gats? Els gats no ataquen així perquè sí. Són gats? Què vols dir que no són gats? Collons. Són gats, però si van deixar el teu germà fet mistos, són gats amb molta mala llet. Com és que són tan agressius? No ho sé, suposo que són territorials. No gosa ni aixecar la mirada. O ens contestes o et tirem els gats, collons. Però jo què us he fet? Ja us he dit, hi ha gats i és el seu biblioteca. Aquest desgraciat no sap res. Lliga-ho, Roc, Zog. digue'l. Penseu-me coses per alligar-lo i amordassar-lo amb aquest. Agafeu el seu propi llit. A tot això el Cal o l'altre, com es digués, està a la seva habitació, no? Això us ha dit? Vinga, jo li dic: va, Zog, vés per feina a lligar-lo, que anirem a veure l'altre. Aneu trucant la porta i el lligo amb un mordasso. I anem cap a l'altre. Mentre el Zog lliga, qui està trucant a la porta? Jo no truco, jo directament l'obro. Ara. Obres i veus el Cal que s'apuja els pantalons ràpid, escorda. Qui ets? Què estaves fent, guarro? Li engalto un cop de puny a la cara. Vale.
Fes-me una tirada de destresa, va, fem una de destresa confrontada i et diré com anem. Hòstia. Hòstia, ni Bé, tiro. ben bé. Digue'm què li fas. Res, això, quan s'està pujant els pantalons allà, vaig cap allà, li dic això i li fot una ventada que el deixo estirat al llit. Però I conscient. així passa. Però què fas? No tinc res, no tinc diners. La No, mama vull- has de trobar... No vull els teus diners. Estem buscant una cosa i ens has de dir on és. Jo, què necessites? Què hi ha a la biblioteca que tingui uns guardians com a gats? Què vigilen aquests gats? No, són els gats de la família. Entro darrere l'Erevan i li dic, vine, que els tornaràs a saludar. Et diu, Ajuda'm, m'està picant aquest senyor. I li casco, no molt fort, un calbot de dir, vine, que vindràs a saludar els gats. I l'enganxo. i evidentment el portes cap on tu I diguis. Perdó, que no t'he sentit. I a la porta, fora, abans d'obrir, li demano què hi guarda aquí dins. Els llibres i la vinoteca, que no ens deixa tocar la mama. Ja t'ho he dit abans. Et diu, I què més? I ja està, hi ha els gats. Collons, mira-ho tu. Jo els dic, voleu dir que millor que no el lliguem i anem a veure primer l'Estela abans d'entrar aquí? Sí, no, però anem amb ell. A on? A veure Collons, l'Estela. quan anirem, si voleu ja entro jo i li faig una mica de... Li puc fer una mica així de... parlar entre dones. No, anem-hi amb el seu germà. Perquè l'espantarem, pobra nena. No és que està... Vols dir que és una nena? O és una, noia, és bueno, una dona, ja? És una dona, però no serà joveneta, home. És igual, anem a veure com vol. Deixeu-me entrar. Els dic, espereu-vos aquí, deixeu-me entrar a mi. Helga, Jo et dic, I vaig com cap a no la porta. t'espavilis, entrarem darrere teu. Jo vaig cap a la segona porta i truco a la porta. Jo m'espero darrere. sents passes a Expectativa, dintre. però... Sento passes. Sents passes, però no t'obren. Li dic, Estela, em pots obrir? No diuen res. Dic, entraré. No diuen, continuen sense entrar a dir res. No. I obro la porta La porta està tancada amb clau. amb clau. Dic, Jo li dic, espera't, i trec les meves eines i intento obrir-la. Vinga, classe de dificultat 12. Què ets de tirar? No sé ni què ets de tirar. Sí, herramientes de ladrón. I això... però això és tirar? No, atribut, strength... Pots? Si no, t'ho No, miro. diu input value. Atribut. Strength, dexterity... Dexterity... Sí, dexterity, amb destresa, va això. sí, destresa. Submit. Vale, molt bé. Ara. Clic! L'obre s'obre uns centímetres la porta sense acabar de veure's l'interior. M'aparto i deixo... Obro una mica i trec el cap. Obres una mica. El que veus d'aquesta habitació és una habitació molt fosca i de cop xoca contra el teu nas una olor d'humitat profunda. A prop d'una paret veus que hi ha una cama de ferro equipada amb tot de corretges. Una cap, vols dir un llit. Ai, perdó, una cama. Perdó, estic fent traducció simultània i m'ha traït el text. Vale. Un llit. Sí, una cama. Podia ser una cama de ferro o podia ser un llit No, de ferro. Un llit de ferro equipat amb corretges de cuir. I l'habitació no té absolutament cap altre moble, ni finestra, ni obertura. I no veig ningú que doni que pugui
donar-me... En un racó detectes una jove. Deu tenir uns 20 anys. Mm. Porta una camisa de dormir molt bruta. Està raconada de 4 potes a la cantonada, amb les 2 mans i els 2 peus a terra. Quan et veu, fa... Dic, Estela, tranquil·la. La gateta no et coneix. S'arqueja talment com un gat. Mm. Dic, tranquil·la, ja sé que no em coneixes. Vinc a veure't. Vinc a ajudar-te. Amb un moviment tan ràpid que possiblement t'espanti i tot perquè no te l'esperes, corre de 4 grapes, s'enfila al llit. A la gata no li agrada la teva olor. I dic, amb aquesta habitació tan tancada no m'estranya. Em sembla que obriré les persianes i les cortines que entri una mica de llum i una mica d'aire. No hi ha ni una sola obertura en aquesta no hi ha habitació. obertura. Doncs li dic, ja ho entenc, fa molt temps que estàs aquí tancada. Vols dir que no necessitaries una mica d'aire? Es posa en un altre racó de l'habitació. I li dic, però Estela, et dius Estela, no? O ets una gateta? Tirada confrontada de destresa. Hòstia. Molt bé. Això serà la iniciativa. I el que veus és que s'arqueja i salta contra teu. Però tu reaccionaràs abans. A la que veig que salta, crido, Zoc, em sembla que necessito ajuda. Molt bé. Amb això salta al teu torn. Ella es posa al costat del llit, el comença a sacsejar fins que es queda amb una de les barres a la mà. Collons. Dic, Estela, tranquil·la. Jo estic a la porta mirant-ho, també. Doncs digues tu mateix. No, jo crido als companys i els dic, tenim problemes, veniu. Mecànicament ho farem de la següent manera. Tens un torn més, Helga, després va l'Estela i després vindrà qui arribi a l'habitació. Per tant, digue'm què faràs amb el teu torn. Jo tinc un torn. A veure, espera. Vull fixar-me com està la porta. És a dir, només hi ha un llit? M'has dit que només hi havia un llit? Només hi ha un llit ple de corretges, que està clar que aquí lliguen a l'Estela al llit. Sí? A l'habitació no hi ha absolutament res, ni finestres, ni mobles, ni res. És un punyetero cub. Vale. I ella ha agafat Ella ha començat a sacsejar el llit fins que se li ha quedat una de les barres i ve cap a tu. I ve cap a mi. Vale. Jo no li vull fer mal. Per tant, entenc que reacciono ràpid, agafaré l'escut i simplement amb la meva intenció, és a dir, no atacaré res, no em quedaré a la defensiva i li diré, Estela, tranquil·la, et podem ajudar. Val. No tens raó. És com un animal. Salta sobre teu i pica. Amb un 14. No em toca. Tots sentiu com ressona l'escut de la Helga. Tong! Amb la barra metàl·lica. I just en aquest moment arriba un Zoc. No és per res, però diria sentir que arribés jo primer. Ah, no, perdona. Però tu estaves allà, no?
estic a la porta, estava a la porta. Ah, jo em pensava que no actuaves, que esperaves que arribés al toc, però si vols actuar, actua, endavant, i tant. Jo crido i la meva intenció és ajudar, home, no em quedaré quiet. Digues, doncs. Sense fer res. No, la meva intenció és també... És molt alta la nena, la noia? Uns 20 anys. Per tant, et passa un bon tros a tu. Em passa un bon tros. A mi només se m'acut... Obro una de les meves racions de menjar i li tiro per veure si... Hòstia. Vale, d'acord. Per veure si... menja una mica. Va, improvisarem. Fes-me una tirada de... No sé com es diu. No sé si tenim en català o en anglès el fitxa. Trato con animales, em sembla que es diu. Sí, trato con animales, sí. Vinga. Classe de dificultat 14. Vinga. Buah, tio. Què li has tirat? Com una mena de paté que tinc per allà... El de l'esquirol, que encara el portava de record. Surt volant aquesta pasta de paté i per la raó que sigui, ella la veu i veu que sembla que gairebé l'aspiri amb el nas, amb la qual cosa sembla que la distreu. I just després de tirar això, ara sí, arriba aquesta figura que ocupa tot el marc de la porta. Arriba amb el germà emperxat encara, que està cap allà, i el fot davant de la porta i dic, digue-li que s'estigui quieta. Veient que els altres no anaven molt a fer sang i fetge, doncs... Veus que la cara del Cal... Que queda a davant... Veus que la cara del Cal és un poema i crec que el podreu llegir fàcilment. Te la mira i diu... Estela... I l'Estela reacciona d'alguna manera? No. L'Estela s'ha llançat sobre el paté de l'Eldon, que menja com se'l podria menjar qualsevol animal que us vingui a la retina. La Helga aprofita aquest moment, s'hi va acostant i li diu: Mixina, tranquil·la, gateta, tranquil·la. Som els teus amics. Es gira. Agafa el paté, com aquell animal que no el vol compartir i n'està molt gelós, i se l'emporta un racó. Se'l menja. Jo li dic, menja. I em trec la cantimplora i amb el tap de la cantimplora l'omplo d'aigua i li poso al costat del menjar, així perquè pugui beure. La teniu atrapada amb el menjar. I el Cal, el que podeu llegir amb la seva expressió corporal és que fa anys i panys que no veu ser germana. I després de deixar l'aigua li dic, Doc, fot aquest a l'habitació del costat i digue'l que molesta més que no el farà servei. I vaig a la seva habitació i seguirà el mateix procés que amb el germanet. I emmordassat el seu propi llit. Quina intenció teniu amb l'Estela, doncs? Jo els hi dic, voleu dir que no la deixem aquí dintre tancada i seguim buscant el que estem buscant? Buscàvem I de fet, mentre jo dic això, ja com que els deixo allà i me'n vaig a buscar una porta. Busco l'habitació de l'edifici nou. Molt bé. Doncs... Digueu. Anava a dir, sortint de lligar el Cal, segueixo, també passo per davant de la porta i dic, aquesta està irrecuperable, i segueixo-la davant cap a l'habitació. D'acord. Doncs farem el següent. Erevan, per eliminació, només en queda una de porta.
És la del fons del passadís, gairebé. A l'esquerra. Tot i que quan hi arribes en veus una altra a la dreta. Per la pinta que té la casa és una habitació petita, segurament un lavabo, un servei, alguna mena de lloc on guardar algun estri. Vale. La porta, quan intentes obrir, està tancada en clau. Jo miro enrere i veig que el Zog em segueix. I li faig així, moc el pany. I faig. I me'l miro volent dir... Tota teva. Vinga. En principi, si és l'habitació de Lady Fiona, jo vaig sobre segur. Està calcinada. Amb la qual cosa no sóc gaire sigilós rebentant la porta, diguem-ne. Si estiguéssim a dintre, veuríem que de cop surten estelles per tot arreu. I la llum del passadís inunda la tènue llum d'aquesta habitació que només estava il·luminada per una petita llar de foc que teniu entrant a la dreta. L'habitació la presideix a l'esquerra un llit de matrimoni molt gran. Quan mireu, veieu algú estirat. Qui ha estat el primer a entrar? El Zog, no? Hòstia. Xu. Toc. Et sentim, tranquil. El que veus és un home estirat en una de les bandes del llit. Està molt ben vestit, d'una manera molt elegant. Sobre els llençols, els cobrellits i el coixí. Des d'aquí no pots veure gaire més. Val. Jo m'he perdut l'últim minut que m'heu saltat tots i acabo de tornar a entrar. Sí, et deia que quan has destruït la porta, de cop la llum del passadís il·lumina aquesta sala, que només estava il·luminada per un foc que tot just acaba d'agonitzar a la llar de foc. I a l'esquerra, aquesta sala està presidida per un llit de matrimoni, on hi ha una figura humana estirada. Un home. Un home vestit impolutament, sobre un llit impolutament fet. Desconegut, entenc, eh? No, no el coneixes. Vale. A primera vista, és que tal com l'has descrit, sembla que està bastant mort, o no? Quan t'hi apropes, veus que està vestit de negre i sobre cada ull hi té una moneda de coure. Això a casa meva és que està mort. A sobre, t'adones que hi ha un retrat. De fet, és el retrat de la família Wojster, perquè hi ha 3 persones, què dic 3? N'hi ha 4, que segurament coneixeu, tot i que en Cal, el seu germà i l'Estela són molt petits encara, però els hi reconeixeu el semblant. A darrere, presidint la canalla, Lady Fiona, i al seu costat l'home que tens estirat en el llit. Vale. Li dic a l'Ere, van dir, sembla que està mort. I dins del meu bon tacte, ja que m'hi he acostat cap allà, agafo un lateral del llit i l'aixeco perquè caigui a veure si hi ha algun tipus de reacció. L'home, talment com una croqueta, puf, cau a l'altra banda del llit. Les monedes de coure es perden sobre el llit.
Vale. Jo, vistes l'experiència, si no em frena l'Erevan, trec una llança, em sembla que me'n queda alguna, no sé si era llança seria, però una javelina, em sembla que és Sí, de una fusta javelina, i potser és el correcte. que s'assembla més. I vist on som, vaig procedir com vaig procedir amb el capellà mossegat, que és això, si està mort s'ha d'acabar de rematar per tendència. Mireu, com que fa una miqueta ara que no jugàvem, us tiraré un cable. Us recordo que ara m'haureu d'ajudar perquè no sé qui us ho va dir, però que sabeu que el marit de Lady Watchster, Lady Fiona, fa molts anys que és mort. Això, per això. Hauria d'estar podrit i no ho Amb la estava. qual cosa baixa aquesta llança i talment com si el punxessis un tros de vedella, entra i surt, I no reacciona? en absolut. En absolut. La resta, veieu, quan entreu, en Zog s'avança amb un cadàver i comenceu a veure aquesta habitació. Aquesta habitació, a part de ser una habitació senyorial, amb panells de fusta, tot treballat, amb un armari empotrat, a la banda dreta, quan entreu, Zog li ha passat per alt. Hi ha un petit pedestal amb un cofre a sobre. Alerta. Jo vaig cap allà a obrir aquest cofre. Sí, un cop Quan a arribes i la te'l porta mires- estava darrere i entro Veus- a darrere d'ell. Quan te'l mires veus que té un pany. És un cofre exquisidament treballat, exquisidament posat amb una columna de fusta ornamentada a joc amb ell. Jo des d'aquí... Digues. Perdona, digues. No, anava a dir, de fet, aquest petit pany es desplega pel cofre amb tires de ferro que el reforcen. Miro pel voltant de la taula, bueno, de tot aquest lloc, a veure si hi ha aquesta clau a algun lloc penjada, si hi ha algun calaix, remeno els calaixos. No veus cap clau, però fes-me una tirada de percepció, si us plau. Carai, quines tirades. Mal. Cordons. Avui el Jordi ho peta. Aquí no hi ha cap clau. Miro si el cofre està obert. Quan intentes aixecar-lo, notes que està tancat per aixecar la Ja taula. li dic, crida l'Eldon, que és el que en sap. I des d'aquí on estic, crido, Eldon! Vine, que hi ha una cosa que no podem obrir. Crec que t'interessarà. I mentre espero que l'Eldon vingui, segueixo mirant la resta de l'habitació. Els punts calents d'aquesta habitació, per fer-ho fàcil, tenien la llar de foc, l'armari empotrat i el llit amb les dues tauletes i el cadàver que ara mateix està a terra, punxat com una oliva per la llança d'en Zog. Jo miro el cadàver i la tauleta que em queda davant, a veure si hi ha res. Va, Zog, fes-me una tirada d'intel·ligència. I la resta, mentrestant, què tal? Nosaltres estem amb l'Estela. Sí. I... Home! Què passa avui? Yeah.
Que el Zoc surti llest és l'últim, ja. Això ja... Roll 20 s'ha espatllat. Deixarem de jugar a Roll 20. El Toc no pot treure un 20, un crític amb intel·ligència. No haver Portem despertat els dos meus crítics seguits. Que hauria de treure almenys un allò. Farem una cosa. Vaig amb l'Eldon i la Helga i en tot cas després torno i començo a regalar coses. Eldon, Helga, digue'm. Jo no us ho creureu, però de la butxaca meva trec un pet mouse que tinc, que és una joguina de ratolí. Sí. En tinc una a la butxaca. I si voleu us ho ensenyo. No pot ser. No cal. No. No? Ens ho creiem, i tant. Què fer, perdona? Well, he vist pet mouse i he dit, hòstia... Un nino de ratolí, una mascota. Sí, de joguina. Sí. Total, que li ensenyo i el deixo per allà. Ah, amigo, no. A Pet Mouse no serà pas la rata teva No, que tenies al principi. Sí, jo crec que és la teva rata d'animal. vols dir? Perquè Pet és mascota, Pet és de mascota, Pet és de tu mascota. tenies i com la és rata de i com és mascota. que no li va... Jo he entès doncs, que era un ratolí de joguina i he pensat, ja, La teva rata la vas matar. pues li poso, me la trec d'aquí. Sí, rata caput. Hauria estat bonic, m'agradava molt, però... Home, és que quan l'he vist m'he flipat i he pensat, hòstia, vale. Jo ni pensava en la rata que tenia. Com que va morir, Pensament per la rata de l'Eldon. com que va morir molt d'hora. Vale. Pues... La Helga s'ha tret el penjoll de sud. I... No, això no ho pot fer. No seria lògic. La Helga li diu a l'Estela. Li diu, gateta, ja estàs bé. Veieu com l'Estela es va llepant els dits, realment com una gata. Helga, pots arribar a la conclusió, tu que precisament ets clerga, que sense un encanteri, tipus un restabliment major o alguna així, no trauràs del pou de la bogeria amb què està sumit aquesta dona. Jo mentrestant el que sí que faré serà, penso, agua de reaccionar. I em trec dues coses. Una és la nina inacabada de l'Isaac. Sí? La deixo allà i miro a veure si reacciona d'alguna manera. Li faig així en plan si vol jugar o allò i la deixo a terra. Amb moviments felins. Sí. Veieu que comença a intentar tocar a les extremitats que belluguen més descaradament. Quan la deixes, la mou una mica fins que en perd l'interès. Us mira us bufa, tot i que més tranquil·la, des d'aquell raconet. He dit tranquil·la. I amb molta cura, perquè no sé com reaccionarà, m'agafo el titella de mà de l'estrat, que no sé. I el trec... Jo tinc coses, vull dir, que refaguen coses. I li faig així, tic. Hola, que em coneixes? Fa allò tan característic dels animals. Toma el cap i perd totalment l'interès. Aquella indiferència tan descarada, felina, que et fan quan intentes cridar l'atenció d'un gat i passa de tu olímpicament, Passa totalment. és el que està fent ara. Eldon, em sembla que si no aconseguim desencantar-la, no aconseguirem res. He dit, tu saps com fer-ho? Ara mateix no tinc res que la pugui. Igual la Mil ens pot ajudar, però... No et voldria confondre. Un restablecimiento menor el que pot fer és, per exemple, guarir d'una bogeria.
No t'estic dient que aquesta persona estigui encantada. Però Jo- un agradecimiento, però això és, per exemple, un healing word o alguna cosa així? No. És que no tinc un... No, jo crec que no el tens. Digue'm, Mil. Jo jo no... voldria provar d'encantar-la. A veure si Vale. puc encantar-la i I tant, digue'm. treure del bucle, diguéssim. Com? Has de tirar una tirada de salvació, crec. Vale. Doncs la tiraré, sí, i tant, i tant. Aquí no hi ha desavantatge comptant que la Mil no la veu ningú, perquè encara està... No, però al moment que fa un hi ha gent que té encanteri... avantatge a tirar encanteris Era curiositat. des d'estar amagat, però en aquest cas no serà el de la Mil, però tot i així no pateixis. Tirar salvació m'has dit de... Perdona? No veig saviesa? de què. Normalment sol ser de saviesa. Sí, de saviesa. A te'l Wisdom tiro. Saving. Un 13. No sé quina classe de dificultat tirava. Quina és la teva classe de dificultat com a Deu ser 15 com a coses. maga? De salvació, 15. Vale, doncs l'encantes? Vale, quan la tinc encantada, m'hi acostaré i li diré... recorda qui ets. No ets un gat. Que punyetera. D'acord. La mirada s'aclareix. Els ulls se li obren. I, mica a mica, aquesta figura de 4 grapes recupera verticalitat. S'alça davant teu i amb la mirada perduda amb l'infinit diu en una veu una mica enregullada: Soc Stella Watchter. Soc Stella Watchter. Soc Stella Watchter. I li dic, ets Stella Watchter. I què fas aquí? Què necessites? Trenca el bucle en què havia entrat. La mare em maltracta. No has de patir per la mare. Ja no et maltractarà més. Ens n'hem assegurat. Veus aquesta gent d'aquí? Són amics teus. Mira, però la mirada és buida. Jo li dic, Estela, amb el temps que fas que estàs aquí dintre, no et vindria de gust una dutxa? Tio, s'ha de procurar per la salut d'aquesta noia. Us recordo que l'Estela... la persona que l'encanta és l'única a la qui respon a... Gràcies a Dios. Diu-li, Mil, jo li dic, Mil, demana-li què li ha passat. Què li va passar? D'acord. Li pregunto, què et va passar? Què et feia la mare? La mare em va fer servir Per escalar. fer què? Per ser burgmestre. Per ser burgmestre? La mare volia ser burgmestre. I et va fer servir amb qui? Amb Estrat? Amb en Víctor, el fill del burgmestre. Volien que ens aparelléssim. Digue-li que això va ser un error. Li dic que li va fer el Víctor. O què va passar. Vale, què li va passar al Víctor? No, que li va A ella. passar a ella amb el Víctor. Sí. D'acord. Quan li preguntes pel Víctor, comença a tremolar. Víctor. Comença a tremolar. El nom la desestabilitza. No pateixis, no és aquí. Saps on és? No. Jo què sé, espera't. Víctor. Ja.
S'amaga dalt de la mansió. No... Soc una nosa. Soc una nosa. No t'equivoquis. Ets perfecte tal com ets. Aquí l'única nosa és la mare, que t'ha tractat com no havia de fer-ho. Víctor em picava, el burgmestre no em volia. La mare em va dir que era una nosa, no servia. No serveixes. I si no serveixo, em tanquen. Em peguen. Em lliguen. A nosaltres sí que ens serveixes. La trec des del bucle. Intento treure del bucle. De fet, em fa invisible. Per veure si la puc desencaixar del bucle. De moment la mirada és buida a l'horitzó. Què li preguntes? Pregunta-li per què un gat. Per què ha volat? Per què un gat? Ah, Perquè és un gat. he intentat que no recordés que fos un gat. Perquè li agraden, doncs. Li agraden a la seva mare. Pot ser. Ha dit- Què hauria volgut la mare que fessis? Aconseguir unir les famílies. Hauríem de preguntar-li per Estrat. He provat, però no m'ha fet la finta amb el Víctor. I saps qui és l'Estrat? Senyor de Baròvia. I l'has vist mai? No. I els teus germans? A Cal. I l'altre El germà? Nicolai. I per què no podien unir ells les famílies? Els Wojter... Ai, perdó. Els burgmestre. El burgmestre no tenia filles. No tenia filles, correcte. Tenia un fill. Vaja. Un fill que... Té un fill, què has dit? No, que està a dalt, no? Sí. No sé, miro els companys. Creieu que necessitem saber alguna cosa? Jo No ens... ens ajuntem un momentet i deixem allà i els dic perquè pensaven que era important, no, la filla? Jo pensava que allò de la clau podia ser la filla. Pensava la filla, però no. Mateix, si no coneix l'Estrat i no... Allò de la clau, què et refereixes? A que deia que que guarda la clau junt amb els ossos d'un antic enemic. D'acord, d'acord. Però això Estem parlant de la profecia de... Sí. No sé Sí, si en algun lloc que ens havien... ella és una clau que ens ha d'obrir. En algun moment que no sabem quan ens va aparèixer que tenia una filla que potser podria ser important. Sí, també. Jo, no sé vosaltres, però d'alguna manera me l'emportaria no sé com, però està clar que no la podem deixar aquí sola. I els gatets... Tot cada encanteri dura una hora, eh? O sigui, que Ja. això se li passi, torna a ser un gat, va a quatre potes i fa... Porteu-la a l'habitació dels gats. Hòstia. No sé si serà gaire bona idea. Demana-li, ves als gats d'aquí al costat, a veure què podem fer amb ells. Vale. Recordes els gats d'aquí al costat de l'habitació?
Està tancada. Sí. I... Què ens en pots dir? Què fan aquí? Són els gats de la mama. Li agradaven molt els gats, la mare. Sí. És per això que feies el gat? S'arqueja. És que, claro, ¿para qué provocas? Es tranquil·litza, però es posa de cloquilles. Comença a llepar-se la mà mentre se la passa pel cabell. Li diem o no li diem, els dic? Què li vols dir? Que la mare és morta. Clar, a més és la que li fa l'encanteri, o sigui que tampoc ara mateix no tenim... Ja, si la mare és la que li fa l'encanteri, però igual és psicològic. I mentre l'Eldon, la Helga i la Mil discuteixen, tornem a l'habitació de la Lady Fiona. Erevan, tu has buscat intensament. Aquí a la columna no hi ha res. Lleva Però tauleta. un crític penso que s'ha de premiar, amb la qual cosa no m'imagino l'Erevan no parant amb la seva cerca, arribant a la llar de foc i descobrint just darrere de la viga que corona el caixetí de la llar de foc, descobreixes una clau, una petita clau. Em miro al toc i li dic, amb els ulls ben oberts, i dic, veig que em mira i és igual si m'entén o no, perquè entén una altra cosa, i jo agafo la clau i me'n vaig cap a obrir aquest cofre. Toc, estaves immers en un pensament profund, perquè després d'enforquillar el cadàver, alguna cosa se t'ha disparat al cap. Cong! I te n'adones que aquest paio, si fa molt temps que està mort i li claves una punxa i no fa res, és que està encantat. Ups. Va, que potser no. Erevan, sents darrere teu un ups. Dic, ui, em sembla que hauríem de cridar a la Helga. Gires la clau. Sents un soroll de maquinària complexa dintre. I es dispara el pastell que tanca el cofre. Em separo una mica del cofre per no tenir-lo, diguéssim, a sota ben bé de la cara i l'obro. I quan l'obres, una llum vermellosa il·lumina el sostre de la sala. I quan mires l'interior, pots veure un medalló amb un rubí enorme al mig. Sota seu, un munt de despulles, d'ossos. El medalló brilla amb la poca llum que entra del passadís i reflexa amb una potència sorprenent aquests rajos que dispersa cap al sostre. I emocionat com estic, tanco el cofre i valoro si el puc agafar, si el puc aixecar jo sol. El cofre? Sí. El cofre el pots aixecar, sí. Doncs l'agafo
I surto de l'habitació per anar-me a trobar amb els meus companys. Toc, t'han deixat sol. El Foc, en principi, deixa el cara segurament que sí que és un cadàver i veient que l'Erevan ha obert el cofre i sembla que ja hem trobat el que buscaven, el segueix, tot i que sí que li dirà amb la Mila o amb la Helga, que són els que saben d'aquestes coses, que allà hi havia un home que segurament que estava en passat encantat i que jo no volia que es despertés per mossegar i l'he clavat una llança al pit. Sí, poden fer alguna cosa. Veieu que l'Erevan arriba, Eldon, Helga i Mil, tot emocionat. Tu diràs, Erevan. I els dic, ei, l'hem trobat, és aquí, són les restes de Sant Andral. I sembla que dintre de la caixa també hi ha una cosa molt valuosa. Sabeu què deia allò a la profecia? Aquella que ens va dir la bruixa Lavistani? Que hi havia una clau a dintre, doncs potser és el que hi ha aquí dins. I el poso a terra i obro el cofre. I en trec el penjoll. Agafes el penjoll. Aquest penjoll té forma de sol. És metàl·lic i té unes punxes al voltant. Al mig, aquest rubí enorme que brilla d'una forma descomunal. Jo quan els ensenya, entenc? Sí? Això he entès jo? Jo vull saber si conec alguna cosa. Si em ve al cap alguna cosa, no sé, si conec aquest símbol. Vale, farem una cosa. La Helga també, evidentment, és una joia i això la deixa... No el coneixes. Directament. No és possible. Helga, evidentment, és molt vell, aquest objecte. Vale. I la Helga es mira el rubí així per veure, no sé, si hi ha màgia o si té alguna cosa... Li dones, Erevan, a la Helga o...? Li deixo tocar. Deixo agafar, ho agafa. La Helga agafa aquest símbol, aquest medalló. No deixa de ser un medalló. I és en aquest moment quan de cop el medalló fa... i emana una mena d'ona expansiva vermella. Helga, com a clerga, notes que sincronitzes amb aquest símbol sagrat. I notes el seu poder. És extens i potent, sobretot aquestes terres. I veieu com mica a mica els ulls de la Helga es tornen en blanc. I en la ment de la Helga una imatge pren forma i podem veure com una gran figura negra, alada, cedeix el medalló a una dona amb armadura i cabells rossos. I al voltant seu, la mort es revela amb llum i desapareix. És llàstima que ningú sàpiga que el que tenen entre mans és el símbol sagrat dels corbs. Continuarà. Hola. Que bo. Madre mía.
Molt bé, Que merci. bo, sí senyor. Buscava el moment que arribéssiu, però creia que era necessari que talléssim en aquest punt. Merci, bona nit a tothom i ens veiem a la propera. nit. Bona nit. Bona nit, bona nit.